Si us van agradar les pel·lícules Deep Impact o Armageddon, que intentaven protegir la Terra d'impactes d'asteroides fent-los explotar o desviant-los, sou especials perquè no van tenir gaire èxit, però també us agradarà aquesta notícia, que és ciència, però no és ficció. El passat setembre, la sonda DART de la NASA va col·lisionar contra un asteroide i en va modificar l'òrbita. La missió DART, que sona com si algú que no vol dir dardo s'excedís en la catalanització, és la primera missió de prova de defensa planetària dissenyada per canviar el curs d'un asteroide. DART va utilitzar el mètode d'impacte cinètic, un xoc, per desviar asteroides sense fer servir explosius. El satèl·lit Dimorphos, d'uns 160 metres de diàmetre, orbita al voltant de l'asteroide Didymos, de 780 metres de diàmetre, i formen un sistema binari a 11 milions de quilòmetres de la Terra. L'impacte de la sonda, que viatjava a uns 6 km per segon, va aconseguir desviar l'òrbita de Dimorphos. Evidentment, la sonda no tenia tripulació, però no cal xocar contra un asteroide perquè viatjar a l'espai afecti el cos humà. L'exposició continuada a la microgravetat afecta les funcions muscular, sensorial, endocrina i cardiovascular. En els viatges espacials cal tenir també presents factors com la radiació ionitzant, el soroll constant, l'aïllament, el confinament, la distorsió dels ritmes circadiaris i l'exposició breu a temperatures extremes durant el retorn a l'atmosfera. Ara, un nou estudi ha analitzat els efectes de la microgravetat sobre el sistema immunitari humà. Ho han fet posant mostres de sang en una aeronau acrobàtica que simulava la microgravetat volant en paràboles durant 20 minuts. I resulta que no hi ha canvis significatius en la capacitat defensiva de les cèl·lules sanguínies ni alteracions dels globus vermells, els que transporten l'oxigen. O sigui que si s'obren els milions i voleu fer turisme espacial, no patiu que no tornareu amb més probabilitats d'agafar una grip. Tot i que tampoc no us importarà gaire perquè us sobren els diners per comprar prou mocadors. I parlant de malalties infeccioses, aviat tindrem el primer biobanc d'organoides d'animals de granja de l'Estat a Catalunya per estudiar-les sense utilitzar animals vius. Es requeriran teixits orgànics en miniatura a partir de cèl·lules mare de porcs, pollastres i remugants per trobar tractaments i vacunes. Són una alternativa prometedora perquè són fàcils de cultivar i mantenen les característiques dels teixits originals sense maltractar animals. També us animem a consumir menys carn perquè és suficient i permetria que els animals de la granja vivissin en millors condicions. I passem als animals marins per preguntar-nos com els avantpassats dels peixos actuals van aconseguir viure en aigua salada. Com que la concentració de sal dels fluids corporals d'aquests peixos, igual que en els humans, és molt inferior a l'aigua de mar, s'enfronten a la deshidratació perquè l'aigua es mou cap al medi amb més concentració de sal. La majoria dels teleostis, que són el 96% dels peixos marins actuals, van desenvolupar cèl·lules especialitzades a les brànquies per beure aigua salada. Però com sobreviuen els ous que no tenen brànquies? Els teleostis hidraten els ous abans de l'ovulació per proporcionar-los l'aigua necessària perquè es desenvolupin els embrions. I s'han descobert un grup de gens de canals d'aigua que accelera el flux d'aigua cap a l'interior de l'ou en la maduració. I acabem amb un sistema de gestió per repotenciar els parcs eòlics creat per un estudiant d'enginyeria elèctrica. Els parcs eòlics estatals ja han sobrepassat més de la meitat de la seva vida útil, d'entre 15 i 20 anys. D'altra banda, els espais adequats per instal·lar parcs eòlics s'estan exhaurint i les noves instal·lacions es posen en llocs en pitjor condicions. Aquest nou sistema de gestió té en compte les dades dels vents, les característiques dels aerogeneradors i altres dades ambientals i energètiques per reduir el nombre d'aerogeneradors, renovar-los, augmentar la potència dels parcs eòlics i reduir-ne l'impacte visual i ambiental. Per exemple, el Parc de les Colladetes, a Tarragona, passaria de 54 turbines a 14, produint quasi la meitat més que l'energia actual. Ens calen més estudiants així i menys polítics que cobrin ajudes contra la pobresa energètica. I això, Quiz de la Ciència, està a la Ciència de Març. Si us ha agradat la selecció, podeu trobar enllaços amb més detalls a la descripció del vídeo. I també podeu fer m'agrada, compartir i subscriure-us. Apa, siau! Science Queers.